Hola, soc la Roser i em podeu trobar a la biblioteca del centre sempre que necessiteu alguna cosa. Avui us vull explicar què és ProQuest, una eina que teniu al vostre abast i que podeu fer servir pel projecte de recerca, però també per qualsevol treball, qualsevol recerca de qualsevol assignatura. Què és ProQuest? Doncs mireu, és una eina de recerca, són 47 bases de dades reunides en un lloc. Bases de dades de llibres, de tesis doctorals, de revistes, d'articles de tot tipus, de documentals. Per tant, és una eina molt potent que teniu al vostre abast. On la trobareu? La trobareu i podreu accedir a través del web de l'escola. Si aneu al web de l'escola, aneu a Biblioteca i Recursos, trobareu ProQuest. I trobareu tres productes ProQuest, tres tipus de ProQuest. El general, la plataforma general, que és la que ens interessa, ara us explico com funciona. Una altra eina que es diu eLibrary i una altra que es diu SIRS. Com us deia, la plataforma general, el ProQuest central, és la que més ens interessa i crec que ens pot ser més útil. És un cercador de tot tipus de temes en el qual podeu entrar, podeu canviar l'idioma, d'entrada a vegades surt en anglès, podeu canviar a espanyol aquí i podeu fer qualsevol recerca, limitant, posant filtres d'idioma, de font, etc. Us pot servir per qualsevol tema. Un cop teniu un article, alguna recerca que ja teniu el seu resultat, què podeu fer? La podeu llegir, la podeu convertir, guardar com a PDF. Aquell article, aquella recerca la podeu enviar per correu, la podeu traduir i, important, també podeu construir la cita. Us sortirà, imagineu-vos que heu fet aquesta recerca, teniu aquest article, aquí a dalt a la dreta podeu fer tot això, podeu fins i tot generar la cita automàtica d'aquest article, us ho fa automàticament. I així és com podeu fer una recerca general. Com us deia, hi ha dos productes més de ProQuest, l'eLibrary i el SIRS. Què és eLibrary? És el mateix, un cercador, però de temes ja determinats. Ens busca temes, fixeu-vos, per exemple, aquí, volem buscar sobre l'Holocaust, doncs ja tindríem tota una base de dades específica d'aquest tema i de tants d'altres, de tot tipus, científic, lingüístic, humanístic, social, econòmic, de tot. Ja temes determinats. I finalment, el SIRS és igualment una recerca, però segons el punt de vista que volem, els pros i els contres d'un tema. Tenim normalment, ens surt dos punts de vista i tota una sèrie de recerques i arguments segons un punt de vista o un altre, a favor o en contra. Doncs això és ProQuest, el podeu fer servir de manera lliure, gratuïta i sempre que ho necessiteu. Qualsevol dubte, si voleu més informació, podeu venir a la biblioteca i en parlarem. Molt bé, gràcies.